Aquest dimecres s'ha fet a la sala d'actes de l'Ajuntament de la Seu una xerrada del programa Nereu, centrada en el sobrepès i l'obesitat infantil, una problemàtica doblement greu, ja que si s'és obès de nen, difícilment es deixarà de ser obès en l'edat adulta. Cada vegada ens trobem amb nens més obesos, amb nens amb més sobrepès i pràcticament amb els estudis estem parlant d'un 30% dels nens, que és moltíssim, vol dir 3 de cada 10 nens o pateixen o bé sobrepès o bé obesitat. Això és una cosa que si no soluciona, i realment és difícil de solucionar, es manté a l'edat adulta amb tots els problemes que ens donen l'edat adulta, tant el sobrepès com l'obesitat, problemes cardiovasculars, problemes de diabetes, problemes metabòlics, o sigui, multitud de problemes que tenim a l'edat adulta i que cada vegada ens estem trobant amb nanos que amb edat més jove, més temprana, també tenen aquest tipus de problema. El programa Nereu vol modificar les conductes de risc, incentivant l'exercici físic i millorant-ne l'alimentació. De fet, el programa Nereu va buscar exactament aquests nanos que no fan esport, aquests nanos que tenen uns mals hàbits alimentaris, per mirar d'una manera conjunta, és a dir, fent esport, però al mateix temps modificant aquests hàbits d'alimentació, aquests hàbits saludables a la família, per intentar solucionar-ho. Està dirigit a nens entre 6 i 12 anys, és el tercer any que es fa a la Seu, i intentem amb aquesta xerrada i amb diverses xerrades que realment arribi a molta més gent, perquè hi ha tot un grup de gent que se'ns està escapant i que està fent que aquests nanos no siguin feliços i pateixin molts problemes. La xerrada ha estat la primera del curs 2013-2014 del Pla Educatiu i d'Entorn de la Seu d'Urgell.